Hola família! Doncs estem aquí avui vestida de Blancaneus cuinera que anem a fer un pastís de Halloween que posarem en aquest taüt i la farem amb un dels meus animalons que m'acompanya, que ara vindrà cap aquí, que farem, mira, he comprat a la Caputxeta, li he comprat ja tot el material aquí, ja està preparat i els posarem a dintre d'aquests taüts de temàtica de Halloween, aquí, quan pugui obrir ho farem aquí dintre, estaran boníssims, que són de No! Vols entrar? Que no! Que em fa vergonya! Entra, sisplau! I-o! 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 Ja hi he entrat. Doncs res, doncs aquí, que anem a fer un pastís tot No, fet... o sigui, no anem a fer, no vinguis ara aquí de oi, perquè sóc la Blancaneus, sóc la pobra Neus, perquè clar, mira quin delantal que porto, que no sé què, que sóc cuinera, no ets cuinera. Has agafat i li has trucat a la iaia de la Caputxeta i li has demanat que et fes unes galetes i et fes un pastís. I tu l'únic que has fet és agafar el pastís, triturar-li i posar-li formatge tipus Filadèlfia, triturar les galetes, posar-li formatge tipus Filadèlfia i ja està. Si no saps ni el que has de fer. Doncs què hem de fer? A veure, què hem de fer? Què hem de fer? Doncs mira, jo us ho explico molt fàcilment. I-o, vale? Amb això que ja tenim aquí triturat, Sí. posarem una mica de la base d'aquesta del pastís, una mica de cacau en crema, una mica de galetes, cacau en crema i pastís, o galetes, pastís i galetes. Això com vosaltres vulgueu. Així que, vamos al lío. Al lío, nena. Mira, jo començo pel pastís. Vale, doncs jo per les galetes. Vale, llavors posem aquí així, que quedes molt mono, molt divino, ai mira que bé que ho has fet, i ja està. Llavors t'he posat aquí una forquilla perquè A mi puguis... m'agrada molt, la forma... No m'has posat una forquilla, Ai. reina, m'has posat un ganivet. T'he posat un ganivet. Tres diu de més, eh? Blancanieves, I això... I ja està. I ara preguntareu, ai, i quants són els ingredients? Pues com s'ha fet tota la vida... A ojo de buen cubero, nena. A ojo, que quedi una mica de pasta i ja està. Sí. Aquí posat. Que li podeu posar marmelada, li podeu posar Sí. el que vulgueu. És que nosaltres li posem així, que acabeu així, perquè ens agrada molt tot el que és xocolata. I ja està. Todo lo que viene siendo chocolate, noia, ens agrada molt. Bueno, pues mira, jo he fet aquí capa de pastís, capitxuela, i ja li posaré la nocilla i la mare ha posat, la Blancaneus, ha posat les galetes i nocilla. Pot quedar com vosaltres vulgueu, no passa res. Doncs pues ara tornem, anem a continuar. Tachan! Tachan! Ja està, jo li he posat la galeta i ha quedat així crumble, que es queda així. I la Blancaneus li he posat el pastís i després una mica de galeta perquè també quedi crumble. Sí, és que el crumble a mi m'agrada molt el crumble, nena. Ara què fem? I ara què fem? Aleshores ho podem decorar una miqueta. Podem agafar uns bombons d'aquests així que hem comprat. Que mira, aquests són de galetes animades, com tipus Oreo i de tipus filipino. Llavors, mira, si Vale, vols jo pots... vull de galeta animada. Pues, Com sé que són de galeta animada? On t'ho posa això de... aquí. Vale, galeta animada. Jo Pues jo d'Oreo. No, jo de filipinos. Patapam. Aquí. Patapam. Aquí al mig. Jo aquí. Patapam. Fiquem una mica així cap a dintre perquè pugui tapar bé. I després, si volem, per exemple, li podem posar algunes xutxes. Sí. Si no volem, ho podem tapar ja. Si no volem, ho podem tapar. Jo el meu ho tapo. I si no, per exemple, podem agafar així i fer com una mica de... I així. Piti-pim. Ho tapem. Ho tapem i ja ho tenim per emportar. I queda supermono i supermaco. I els peus d'ante.